programa de tele. Com veieu, aquí hi ha dues càmeres, aquí n'hi ha una. Els focus que tenim als platós, doncs, que no van arribar a resistir. Centenars de persones s'han aplegat davant un escenari per on han desfilat les cares més visibles de la tele local de les últimes tres dècades. En una cerimònia dirigida per Oriol Carreras s'han repassat anècdotes i moments claus. Des dels seus inicis, primer com a TVT, un consorci format per Ajuntament, Diari de Terrassa i Ràdio Terrassa, i després Canal Terrassa. Per molts anys, són 30 anys, són molts anys. Jo que vaig estar al principi quasi no me'n recordo, però us desitjo que aquests 30 anys es multipliquin com a mínim per 10, 300. Moltes felicitats pels 30 anys i que aquest sigui només l'inici. Felicitats. Felicito a tota la gent, tant els col·laboradors com els que portem 30 anys en aquesta casa, com els que han viscut les festes majors i altres coses. Moltes felicitats pels 30 anys. Canal Terrassa. Per molts anys, Canal Terrassa! En l'inici de la festa, el regidor Noel Duque recordava que Canal Terrassa és una de les televisions més antigues de Catalunya. Celebramos que somos una de las teles más antiguas de Cataluña y es un día en el que, bueno, según el último estudio que hemos hecho, la última encuesta, unas 50.000 personas ven la tele al menos una vez por semana y estaría bien que poco a poco fuéramos dándole pues un rollo más familiar a la tele, más de barrio, más de proximidad, más todavía, ¿no? Que seguro que eso hace que la gente se enganche más, que todo el mundo vea su barrio en la tele. Y yo creo que eso es lo que le gusta a la gente, porque para ver grandes producciones ya tenemos otras teles, ¿no? Pero para ver nuestro barrio y nuestra gente, pues tenemos la nuestra. Un concert del grup Sense Sal va posar la cirereta final de la festa dels 30 anys de Canal Terrassa.